Les instal·lacions del Cercle Sabadellès acolliran un torneig del Tour Mundial de Tenis Masculí de l'ITF, que organitza més de mig miler de tornejos a 70 països d'arreu del món amb premis de fins a 25.000 dòlars. Entre l'1 i el 7 de maig, una vuitantena dels tenistes més prometedors d'Espanya i el món s'enfrontaran en la terra batuda del Cercle, tant en la competició individual com en la de dobles. En individuals, 64 competidors lluitaran per accedir a la ronda principal, on només quedaran la meitat. En dobles, un total de 16 equips la disputaran directament. En total, les instal·lacions del Cercle Sabadellès albergaran més de 170 partits. Eso hace que muchos jugadores y muchas jugadoras de todo el país tengan la posibilidad de hacer la primera parte de su carrera profesional en España sin necesidad de salir. Si a esto le unimos los 16 challengers que tenemos y los 3 WTA de 125, podemos decir por primera vez en la historia de este país que un jugador español o una jugadora española pueden ser top 100 mundial sin necesidad de salir de España. L'entrada al públic serà lliure tots els dies. Entre el 30 d'abril i el 2 de maig es disputaran les rondes per accedir a la ronda principal individual. Les semifinals individuals es jugaran el dissabte 6 de maig, mentre que la final serà el diumenge 7 a les 11 del matí.